Hola a tothom, em dic Jaume Pont i sóc el conductor del videopodcast a màxima veu de la companyia teatral La Màxima. En els diferents videopodcasts que farem, ens plantejarem temes que ens preocupen com a persones relacionades amb el món de la cultura de les arts i també com a persones amb discapacitat. Us convidem que ens seguiu a les diferents plataformes que té la companyia La Màxima, en el seu Instagram i en el YouTube de Fundació Ilersis. Ja que allí ens plantegeu les diferents propostes, suggeriments que tingueu a fer-nos per a futures edicions. Tots ells seran benvinguts. En aquest primer capítol del segon videopodcast parlarem sobre drets humans. L'any 1945, una vegada acabada la Guerra Mundial, després de que moríssim més de 60 milions de persones, que no precisament eren soldats, sinó persones que vivien en pobles i ciutats, i de que haguessin molts ferits i molta gana, i gent que va perdre moltes cases i les seves famílies, doncs després de tot això, els governants dels països que lluitaren, en clara intenció de que no tornés a passar el que va passar, es van plantejar que precisament fer alguna cosa al respecte. I d'aquí que a l'any 1948 es crearen les Nacions Unides i redactaren la Declaració Universal dels Drets Humans, tema del que parlarem avui. Per això m'acompanyen el David Pujol i l'Ester Sancho, advocats i membres de la Comissió de Drets Humans del Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Lleida. I també m'acompanya la Rosa Sala, que és artista de La Màxima i rapsoda. Bé, doncs dit això i presentats tots, doncs comencem. David i Ester, quin vincle teniu amb les persones amb discapacitat i amb el món de la cultura? Primer fer una puntualització. David Gil. Sí, perdona, David Gil, perdona. La meva vinculació amb el món de la cultura ve a través del teatre. Vaig estar molts anys fent teatre a l'Aula Municipal de Teatre i allí és on vaig estar en contacte, sobretot on vaig tenir més contacte amb la part cultural de la meva vida. Jo, a nivell de món cultural, potser el vincle que tinc seria més aviat amb la cultura popular i tradicional, perquè he sigut castellera, he sigut bastonera, actualment als Diables de Lleida, per tant, potser és aquesta part, no, de la cultura la que més m'ha vinculat. Vale, molt bé. Respecte a la Carta dels Drets Humans, qui ho firma, això? Vale. La Carta dels Drets Humans. Abans de parlar de Carta de Drets Humans, caldria posar-nos també una mica en situació de com sorgeix, com has explicat al principi, d'on sorgeix tot el que és el tema dels drets humans. No sorgeixen al 1948 de forma casual, sorgeixen perquè durant la Segona Guerra Mundial se supera aquell tipus de conflicte al que estaven acostumats les persones, que eren els conflictes entre exèrcits en els que lluitava només l'exèrcit i la població civil quedava en certa manera resguardada, protegida o no intervenia de forma directa en els combats. A partir de la Segona Guerra Mundial això canvia. Comencem a veure que ja la població civil es pren com a hostatge, fins i tot com a objectiu per a amedrentar o per a afeblir l'exèrcit contrari. Exemples d'això ho podem trobar, per exemple, en la Guerra Civil Espanyola. Trobem exemples que no són gaire coneguts, no sé si coneixeu la Desbandá, Almeria, en la que l'exèrcit nacional va estar disparant des del mar a la població civil que fugia precisament de l'exèrcit nacional, causant nombroses baixes. És un episodi bastant desconegut. Un dels episodis més coneguts precisament és el de Guernica, que no és tan greu com el de la Desbandá, però també és molt important, ha tingut molt ressò, ha tingut un ressò no només a nivell històric, sinó també a nivell cultural, amb la pintura de Picasso, i després trobaríem a nivell més local el bombardeig al Liceu Escolar. Aquí veiem 3 casos, diguem a nivell nacional, en què en un conflicte armat la població civil és utilitzada com a objectiu per a aconseguir els objectius militars que es busquen, d'acord? Aleshores, una vegada s'acaba la Guerra Civil, comença la Segona Guerra Mundial, això ja passa a nivell de més gran escala.
I quan acaba la Segona Guerra Mundial, els països vencedors decideixen que s'ha d'evitar o s'han de posar límits a aquestes pràctiques i decideixen crear una Declaració Universal de Drets Humans, que és una declaració, diríem, de mínims, en la qual es reconeix la condició de persona i, sobretot, es fonamenta en la dignitat de la persona. Què ens trobem amb la Declaració Universal? Que és programàtica. Què vol dir que és programàtica? Que no és vinculant, no obliga. Però si no la compleixes, a nivell internacional tothom te mira malament. No? Llavors és allò de dir, bueno, si no hago esto, els altres me miraran malament. Jo hauria de fer el mateix. Com que arriba un moment que és necessari que això es pugui executar, és quan comencen a aparèixer els pactes de drets civils, els pactes de drets culturals i socials, que ja són vinculants. I aquí ja ens trobem amb drets que poden ser reclamats, que poden ser exigits i que els estats tenen l'obligació de vetllar perquè si no, no estan complint la normativa. Per exemple, la Constitució espanyola ja reconeix els drets humans i els inclou tant dins el text, però també els inclou com a font del dret espanyol. És a dir, no només és una entelèquia, també és una font del dret que els jutges espanyols han d'anar visitant per aplicar la normativa. Molt bé. Aquesta declaració es coneix o la gent la coneix? Realment sap en profunditat del que consisteix, quin objectiu té? Jo crec que no hi ha aquest coneixement potser profund, no? En el sentit de saber exactament què hi diu, no? El preàmbul que recull o que més concret, i si voleu podem fer alguna pinzellada, no? Però sí que coneix, i crec que ningú pot a dia d'avui, any 2025, no? Desconèixer que existeix una declaració que diu que tots som lliures i iguals. Jo crec que aquest, diguem, el global, la idea general de que hi ha uns drets humans i que som iguals, jo crec que això sí que es coneix. Una altra cosa és que se'n faci cas o que es vulgui complir, però que per desconeixement de dir no, és que clar, no, sí que es coneix. Ara, sí que hi ha, potser si entrem amb algun detallet, per exemple, a mi m'agrada molt, i després, el que deia el David, de dir, potser una cosa és la intenció i després ja veurem com se desenvolupa. Però com a mínim a nivell d'intenció, que també la intenció també és important, sí que tenim, per exemple, al propi preàmbul de la carta, es parla de les 4 llibertats. I diu quines són les 4 llibertats principals. I com a mare d'aquesta declaració de drets humans, diu, hi ha la llibertat d'expressió, si no, no estaríem aquí ara mateix, no podríem ni tan sols parlar d'això, no? La llibertat de creença, de culte personal, de cada un, la seva manera de pensar, de veure el món, la ideologia. Diu la llibertat de viure sense misèria, i aquí anem als drets socials, econòmics, que també són drets, i la llibertat de viure sense por. Tots volem estar en absència de guerra o de violència. Per tant, aquestes 4 coses bàsiques perquè la persona humana pugui tenir una vida digna i normal són el pinyol d'aquesta declaració, a partir de la qual es desenvoluparà tota la resta i, per tant, encara que sigui programàtic, encara que sigui formal el que diguis, però és molt important tenir present el que diu també. Sí, almenys saber que està allí, però també conèixer-la, perquè és que això són coses que ens impliquen a tots com a persones, no? I llavors són els nostres drets que els tenim, no? I que els hem de defensar. Molt bé. Rosa, tu formes part de la companyia La Màxima, no? Sí. Vosaltres conegueu aquest dret, sabeu una mica quins són els vostres drets o no? Jo, personalment, conec els principals, que seria dret al treball, dret a un habitatge, tenim dret als drets humans com les altres persones. Això jo almenys en soc conscient. Si es compleixen del tot, això ja no ho sé. Sí, aquí és potser on anem, no? Sí. És a dir, quan han parlat, quan el David Gil i l'Ester Sanchos ha parlat del que ens ha parlat, no? Clar, una cosa són les formalitats i després les realitats, no? Exacte. Vosaltres trobeu que hi ha molta paraula i que després la realitat és molt diferent i que potser hi ha molta feina a fer, no? I que moltes vegades quedem merament amb la foto,
amb lo mínim, no? Fem lo mínim perquè no sigui dit, no? Vosaltres teniu aquesta impressió quan us trobeu amb la realitat al davant? Una mica, sí. Tema d'escenaris, per exemple, que no tots els teatres n'hi ha que sí que estan adaptats per a que la gent amb discapacitat pugui accedir com a públic, per exemple, però no per pujar a l'escenari com a actor o actriu. Hi ha teatres que n'hi ha això, que la gent amb discapacitat pugui accedir com a públic o bé se quede a primera fila perquè no hi ha més opció, amb el cap que després pot patir tortícolis, o bé pues, al fons de l'escenari o que no pot escollir seient. I, bueno, també tema de voreres, que hi ha voreres que estan malament, que una persona amb cadira de rodes, per exemple, doncs complicat. Llavors, evidentment que hi ha molt per millorar. Per tant, diríem que el que s'ha fet, no?, seria merament, doncs, fer coses a partir d'un certes quotes que m'imposen, no? I a partir d'aquí, doncs, fem això i ens quedem amb això, no? Una mica per lo que transmets doncs, vosaltres us trobeu amb això, no? Sí. Jo penso que moltes vegades pequem per considerar que aquestes quotes que el que fan intenten és protegir o acceptar o incloure aquestes persones dins l'àmbit laboral, dins l'àmbit social, etc., ens poden, en certa manera, resultar contràries o contradictòries perquè el que sembla que estem és complint només aquella quota. Sí. Tanmateix, també hem de veure quina era la realitat abans d'aquesta quota, perquè potser abans d'aquesta quota aquestes persones ni tan sols tenien aquest espai en el món laboral, en el món social, i ara podem començar a tenir aquest espai. Lo important és quedar-nos amb, diguem, la part positiva i treballar la part positiva per aconseguir que aquest espai, aquesta quota, vagi creixent fins que sigui innecessària. Ja no haguem de parlar de quotes, no haguem de parlar de percentatges, sinó que a nivell social ja tinguem tan incorporat i tan entès que tots som iguals, que tots tenim dret a la vida, que tots tenim dret al treball, que tots tenim dret a viure dignament, que no ens haguem de plantejar que he de crear un espai concret per a que aquesta persona tingui una feina o tingui una vivenda o tingui un habitatge. Per tant, ara mateix aquestes quotes ens poden resultar una mica incòmodes, però crec que els hem de donar l'oportunitat de fer la seva feina. Ara, que facin la seva feina depèn de nosaltres. Depèn de que nosaltres com a societat ens impliquem i veiem o entenguem que vivim en un món plural amb moltes dimensions i que no és només la meva dimensió, no és només el que jo veig, hi ha moltes altres visions. Com deia la Rosa, jo, per exemple, no tinc problemes per anar pel carrer i pujar i baixar les voreres, però una persona que vagi amb cadira de rodes tindrà aquest problema. I precisament el que busquen els drets humans és eliminar aquestes barreres, és a dir, que si jo tinc l'oportunitat de moure'm, de deambular per la ciutat, una persona que va amb cadira de rodes també ho pugui fer. I parlem de cadires de rodes perquè potser és molt visible, però qualsevol altra persona amb una discapacitat que no sigui tan visible també se li han de donar o se li han d'oferir la mateixa possibilitat de gaudir que qualsevol altra persona que no tingui aquesta dificultat. I crec que això és el que ens interpel·la a nivell social i també a nivell professional, perquè nosaltres com a advocats, una de les funcions que tenim a nivell social no només és la de defensar els nostres clients davant el jutjat, sinó també vetllar i posar de manifest aquestes mancances i buscar la fórmula o oferir la fórmula a les persones que pateixen aquestes discriminacions per a que puguin aconseguir que aquestes barreres, aquestes limitacions desapareguin. Penso jo. També crec que hem de reclamar que s'obri una mirada, diguem, universal, en el sentit en què potser no es tracta tant de anem a mirar la qüestió de les persones discapacitades, com podem fer que aquella barrera, que també, i la qüestió de les dones. En canvi, si tu tens una mirada, diguem, universal, de dir, quan tu fas les voreres, has de pensar que totes les persones hi puguin transitar. I quan tu tens aquesta mirada, i això equiparable en tots els àmbits, això ja inclourà a tothom, no has d'estar parcel·lant, de dir, i la dona, i l'home, i l'immigrant, no, tothom. Llavors això significa que per allà on passarà una cadira
és que passarà una dona amb un cotxet de bebè que també porta rodetes, és que també passarà... És a dir, quan un obre, no, aquesta mirada, ho fas més fàcil tot, no? I al final s'ha de garantir que tothom, amb independència de les seves característiques personals, ho pugui fer tot. És tan senzill i tan difícil alhora com això. És com els autobusos, que cada 2x3 fallen les rampes i llavors, clar, que ara em sembla que ho estan revisant, tema rampes, però hi ha hagut moltes queixes de que no es podia obrir la rampa i llavors aquella persona s'havia de fer fotre. I, bueno. Llavors, David i Esther, nosaltres com a ciutadans, quins mitjans tenim per reclamar quan ens trobem davant de la realitat en segons quin tipus de coses, no? I on ho podem fer, això? Perquè, clar, és molt important que nosaltres, com a ciutadans, ens impliquem, no? Però que també tinguem els mitjans per poder-nos fer-nos sentir, no? Bé, hi ha un ventall bastant ampli, però començant per potser el més petit, i si vols te deixo per tu el més elevat, no? A nivell internacional, europeu i tal, però a nivell més senzill i més del dia a dia, a mi no em deixen entrar en un local per X, o m'ho impedeix, no? Una barrera, o la persona, no? Me diu, vostè no entre. O tot tipus, qualsevol discriminació, no? Que es visqui, bueno, doncs, per exemple, a nivell local hauríem de poder també, no? Anar, síndica de greuges de l'Ajuntament, tenim eines, no? Petites eines al voltant. A nivell de Catalunya hi ha l'Oficina Catalana dels Drets Humans. Es pot interposar una denúncia, perquè hi ha una llei, la 19/2020, per la igualtat i contra la discriminació, que estableix aquests mecanismes. Fins i tot es pot fer sancions a les empreses o als particulars. Clar, l'administració no se la toca, però als particulars, com a mínim, que efectuen aquestes discriminacions. Doncs hi ha aquests canals. I us animo a tots a posar-los en marxa, no? Sí que si tenim sempre la via judicial, no? Hi ha un procediment específic, aquí sí, contra l'administració, que es diu de protecció dels drets fonamentals. En aquest moment n'estic portant un, per exemple, una senyora discapacitada que viu a Martorell, en qui l'Ajuntament no l'empadrona, perquè no té lloguer de l'habitatge. I per què no li dona el lloguer de l'habitatge? Perquè no té padró. És a dir, és una situació molt ridícula, un peix que es mossega la cua, però aquesta persona és discapacitada. El no estar empadronada li suposa una problemàtica afegida, no? Que altres persones potser no en depenen tant. Per tant, hi ha una discriminació molt gran. I allí, en aquell cas, ho tenim al jutjat contenciós, estem esperant encara la sentència. Veurem a veure com acaba, esperem que bé. Però també, per exemple, és un cas. A part dels jutjats a nivell, diguem, Lleida o Catalunya, hi ha altres instruments internacionals. Sí, a nivell judicial començaríem pels jutjats contenciosos administratius i aniríem pujant, fins i tot podríem arribar al Tribunal Constitucional. Per a poder arribar a instàncies més elevades, com serien tribunals europeus de drets humans, caldria esgotar totes les vies judicials. Per què cal esgotar totes les vies judicials? Perquè hi ha la creença en la justícia de que arribarà un moment que trobaràs una persona que en sabrà més que l'anterior, que podrà entendre o podrà donar una solució a aquella situació. Si això no passa, arriba el Tribunal Constitucional, que és el que ha de vetllar pels drets constitucionals, que, recordo, inclouen els drets humans en el seu articulat, i tot i així el Tribunal Constitucional falla en que no, aleshores ja et queda oberta la via anar al Tribunal de Drets Humans, al Tribunal Europeu de Drets Humans, i que allí es vegi o es pugui defensar la teva postura. N'arriben bastants. En temes de discapacitat no en tinc coneixement ara mateix de que n'hagin arribat, però n'hi ha. I és important com us ho diria, com hem dit abans, els drets s'han de defensar. Com es defensa un dret? Exercint-lo. Si jo exerceixo el meu dret i pel que sigui, com deia l'Ester, me l'estan impedint, si jo no dic res, aquesta infracció no existeix. No passa d'allà. L'estic vivint en primera persona, però no transcendeix. Per tant, per a que puguem fer alguna cosa a nivell social, cal que això transcendeixi i cal que posem aquesta denúncia. A la síndica de greuges, com deia l'Ester, a l'Observatori de Catalunya, etc., on sigui, per a que quedi constància de que hi ha hagut una vulneració i puguem entendre o veure què és el que s'està fent en conseqüència. Perquè si no, si ens quedem a casa i no fem res,
el que deia la Rosa, no es canviaran les barreres arquitectòniques als teatres, no canviarem la mirada, aquesta mirada que demana l'Ester universal a nivell social, que permeti que aquestes barreres, que aquestes dificultats acabin sent superades. Per tant, jo, com diu l'Ester, us encoratjo a tothom que cregui, encara que no ho senti, que cregui que els seus drets han estat vulnerats, a que posi la denúncia. Després ja seguirà el tràmit i potser no obtindrà una resolució judicial o una resolució administrativa, però sí haurà provocat un canvi a l'administració que farà que la propera vegada que això passi no es trobin amb aquesta situació. Però és important que es faci aquest pas, encara que sembli un pas complicat, un pas feixuc i farragós, perquè desenganyem-nos. Haver d'anar a la síndica o haver d'anar a fer la queixa a l'observatori o fins i tot anar a buscar un advocat que t'assessori i et porti un procediment contenciós administratiu no és fàcil. Però és important que es faci, perquè si no la infracció no existeix i el dret no l'estic defensant. I a aquest punt, deixeu que es compra cap a casa, llavors aquí com a advocats i advocades que creiem que hi ha una funció social de l'advocacia, doncs us oferim, tenim una comissió dels drets humans dins del Col·legi d'Advocacia de Lleida que precisament ens cuidem de vetllar per aquestes vulneracions de drets, intentem, a la mesura de les nostres capacitats i possibilitats, d'anar denunciant aquests fets. Llavors, a nivell local també sí, en el col·lectiu de persones discapacitades es vol portar aquest cas o mirar aquesta vulneració o com a mínim fer-ne un seguiment, podeu comptar amb la Comissió de Drets Humans del Col·legi, que estarem encantades de rebre-us. Moltes gràcies per l'oferiment. I també, sí, jo també animo que si algú creu que ha de denunciar, denunciï. Sent molt conscient que també el que diu la Rosa també, a vegades farem el que podrem o no sé què i ves, tal, i d'allò, i a vegades la por també de les persones, perquè no deixa d'haver estigmació, no deixa d'haver prejudicis i... Si em permets un comentari només, fixa't en el que acabes de dir, que moltes vegades és la por la que no deixa tirar endavant, i en canvi l'Ester ens ha dit molt clarament que una de les llibertats que preveu el preàmbul de la declaració és el viure sense por. Amb la qual cosa hauríem de començar a veure que aquesta por no és bona, que aquesta por no ens acompanya, no ens ajuda, i que l'hauríem de superar perquè precisament el 1948 ja es va preveure que poguessin viure sense por. I avui, a dia 2026, encara estem parlant de que hi ha gent que té por de posar denúncies perquè una de dos, o no se li farà cas, o se la tractarà amb aquesta condescendència que de la Rosa, o simplement veurà que no s'està fent res i que les seves queixes no serveixen. Sí, o a lo millor de lo que reclamis li dones sota mínims, perquè d'alguna manera calli i no continuï més endavant, no? És que a veure, si a la mateixa fundació ja t'infantilitzen, complicat. Doncs això ho faran al metge, A tot arreu. quan vagis al metge, això ho faran a l'escola... Teniu raó, i d'acord, no són flors i violes, sinó tot el contrari, però jo voldria donar un punt esperançador. Un punt esperançador en el sentit en què val la pena lluitar-ho, i val la pena denunciar-ho, i val la pena batallar-ho, perquè moltes coses que ara donem per fetes no hi eren, i hi ha hagut gent abans que nosaltres que ha denunciat i que ho ha aconseguit. Fem jornades laborals de 8 hores, tenim uns drets laborals, tot això no ha caigut del cel. Tots els drets que tenim, sempre hi ha hagut algú abans que ha passat aquesta por, que ha passat, però que ho ha aconseguit. Llavors, penso que hem de tenir també una certa valentia de dir, d'acord, me rebran malament, me tractaran d'infantil, no sé què, però jo cap allà. I segurament, si podeu comptar més amb algun advocat, alguna advocada tossut, de dir, vinga, i anirem. Quan allò es guanya, s'ha d'aplicar, és a dir, no és, ja mirarem què fem. No. Si s'ha anul·lat aquella cosa perquè s'ha considerat que l'administració ho ha fet, s'ha de poder executar i s'ha de poder arribar fins al final. Llavors potser és perquè també la nostra professió implica anar caient i anar aixecant, és la nostra feina. Però jo sí que animo a que hi hagi aquesta voluntat i després l'organització, les entitats, les associacions, que no és una batalla d'una persona sola, perquè sols al món no podem fer res. Però si ens unim i som més persones, i aquella entitat potser no cal posar el nom de la Rosa. Rosa m'ha passat, perquè potser no té que exposar-se d'aquesta manera,
pot ser una entitat, no?, que digui en aquest lloc s'ha fet això i donar la cara per tu, no? I per tant, jo crec que entre tots hem de trobar la manera de poder denunciar aquests casos i que aquests casos no tornin a passar i escarmentar la gent que encara creu que hi ha una gent més important que d'altra o que hi ha gent que té uns drets més que uns altres, no? I que, Jo i que estic hi anem, d'acord. que no ho deixem estar. Jo estic d'acord que ha evolucionat la cosa, però evoluciona una miqueta més. Sí, no, Valent, totalment. valent. Sí, La sí. reconeixem que valent. Totalment, Valent. totalment. No, diríem que s'ha fet coses, no? Però que s'este que fer molt més, encara hi ha molt més a fer, no? I aquí és el que digueu vosaltres, David Gil i Esther Sancho, que clar, si nosaltres ens impliquem, doncs segurament es farà més, poquet a poquet s'anirà fent més. En canvi, si no ens impliquem tant, pues, la cosa quedarà com quedarà, no? I m'agrada moltíssim això de que ha dit també l'Esther i el David Gil també ho ha comentat, no, que ens hem d'implicar tots. Clar, no podem nosaltres, com a subjectes particulars, que ens impliquem i que no tinguem cap mena de recolzament. Hi ha d'haver recolzament de tothom perquè això ens impliqui a tothom. Perquè les persones som tots persones amb discapacitat, no discapacitat, i per tant, doncs, diríem, no, que en aquest sentit encara es pot fer molt més, no? Que aquesta declaració podria protegir molt més a les persones amb discapacitat, no? David Gil i Esther Sancho. Sí, de fet, hi ha normativa posterior, tant interna com internacional, que protegeix a les persones amb discapacitat. És a dir, ja hi ha una sensibilitat generalitzada de protegir aquestes persones que tenen aquestes discapacitats. Però, en principi, la Declaració Universal hauria de ser també aplicable a tothom, independentment de les seves circumstàncies i de les seves situacions. Que hi hagi aquesta normativa afegida que implica el que dèiem abans, que hi ha aquesta sensibilitat i que el que estem intentant és equiparar i donar eines a la persona amb discapacitat per a que pugui actuar en l'àmbit social. Però arribarà un moment, o hauria d'arribar un moment, en què aquesta normativa estigui obsoleta i superada perquè la no calgui. Exacte, perquè la societat ja ho té tan assumit que ja ho incorpori i ja ho apliqui de forma directa. Però fins que això no arribi, cal tot aquest procés, cal fer tot aquest camí. Sí, i a vegades cal el que diu l'Esther, cal picar pedra. Cal picar pedra i cal llançar-te i dir, bueno, pues a mi m'han discriminat o jo considero que això no està prou bé, vaig a lluitar-ho per a que això canvi. Perquè si no ho fem nosaltres, o si no ho fa la persona que ho està patint, la resta no ho patim. I posar en valor també quan avancem, no? Perquè sí que és veritat que si mirem enrere, per exemple, a nivell com a dones, no? Està clar que seguim estant en una societat masclista i que seguim tenint, no, una desavantatge. Però si mirem enrere, les dones que ens van precedir ho van tenir molt pitjor. Per tant, alguna cosa sí hem avançat. Llavors penso, amb les persones amb discapacitat també hi ha una evolució, hi ha uns canvis de mentalitat que són molt lents, d'acord, que falta molt, sí, però, per exemple, tot el que hi ha hagut ara, no? Tota aquesta normativa de les mesures de suport, no? Que abans s'incapacitava la persona, el llenguatge era tot un altre, era un llenguatge molt agressiu, no? Tu ets incapaç, no? Que la paraula és demolidora, no? I a tu t'incapacitem, perquè tu no pots fer, no? Ara ja no és així. Ara el llenguatge judicial, sabeu que es revisen, no? Ara tots aquests procediments, és aquesta persona necessita o no, es mira una mesura de suport. És molt diferent el llenguatge. I ja no té un tutor, té un assistent. És una persona que està al seu servei. Suport sanitari, suport econòmic. Llavors, el llenguatge també diu molt, no?, de la mentalitat que hi ha darrere. Llavors, penso que sí que anem avançant i sí que de tant en tant el retrovisor és molt important anar mirant enrere per veure d'on veníem, no? I dir, bueno, queda molt per fer? Sí, però anem avançant. Per tant, també una altra vegada un missatge d'esperança i optimisme de que si ho anem batallant, doncs es pot anar avançant socialment. Sí. Llavors, a partir d'això, Rosa, tu què creus que nosaltres podem fer més, no? En què creus que podem fer més nosaltres, no? Jo penso que la companyia La Màxima és activista perquè intentem donar visualització amb aquest col·lectiu, treballant amb els ODS i bueno, parlant d'aquests temes com estem fent ara.
I bueno, nosaltres, ja et dic, a través del teatre, doncs fiquem el nostre granet d'arena per intentar millorar aquesta situació. Sí, no, bueno, i aquest videopodcast que es diu A Màxima Veu, doncs també va ser creat per això, no? Per precisament parlar de tots aquests temes i de contribuir amb el nostre granet d'arena doncs, a fer-nos escoltar, no? I doncs d'alguna manera donar a conèixer, fer conèixer la gent doncs, certs temes que potser no són del tot coneguts per a que d'alguna manera doncs, la gent tingui més capacitat crítica, no? I tingui la ment desperta a tenir la capacitat d'anar més cap allà i de no creure's absolutament tot el que veu i el que sent, no? I que tingui ment crítica i ments despertes. Doncs molt bé. Moltes gràcies, David Gil. Moltes gràcies, Esther Sancho. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies I a moltes vosaltres. gràcies a tu, Rosa Sala, també per venir, no? Per la vostra presència, i esperem que tot això que ens heu explicat i que ens han explicat a mi i a tots vostès doncs serveixi per a que la gent prengui més consciència del tema que hem estat parlant i de quina és la realitat del món en què vivim, no? On desgraciadament moltes vegades ens intenten vendre un relat per davant de la realitat. Moltes gràcies i ha estat un plaer.